Estem acabant de portar a terme el 35 Congrés de la Societat Espanyola de Médicos Naturistes i plau manifestar la nostra satisfacció d'haver escollit la seu de la Casa de Convalescència. El feedback que estem rebent dels conferenciants és molt bo, el que estem rebent dels assistents també, tothom està molt content de poder haver fet aquest congrés en una seu com aquesta, amb totes les avantatges que té. I per la nostra banda estem molt contents de constatar que la selecció que hem fet per portar el congrés aquí ha estat la millor que podíem haver triat. La rebuda que hem tingut per part dels professionals de la casa ha estat molt bona. El fet que parlem el mateix idioma a l'hora de treballar facilita molt la nostra feina i en general la conclusió d'haver vingut aquí és molt agradable, molt bona. Estem molt contents i molt agraïts per el tracte que hem rebut i per la professionalitat.